d'en Gil compta amb una finca de 125 hectàrees al terme municipal de Bellmunt del Priorat, dins del Priorat històric. Situada a 300 metres sobre el nivell del mar, la seva orientació afavoreix l'entrada d'una brisa procedent del mar, localment coneguda com a garbinada, que proporciona humitat i frescor en els dies de més calor a l'estiu, aconseguint maduracions òptimes. El seu particular microclima, amb una gran amplitud tèrmica, junt amb el caràcter que imprimeix la licorella, donen al color, a l'aroma i al paladar dels seus vins una riquesa i personalitat úniques. Les terrasses de vinya alternen amb plantacions pròpies d'oliveres i ametllers, que donen pas al bosc dins la més pura essència mediterrània. Però el Mas d'en Gil representa molt més que una bodega compromesa en elaborar vins d'alta qualitat. Per sobre de tot, representa per al seu propietari, Pere Rovira Rovira, la immensa gratificació personal de culminar una llarga trajectòria en el món del vi, amb la possibilitat de fer realitat un somni. Després de dedicar tota una vida al coneixement del vi i la terra, representa l'oportunitat de dur a terme el seu projecte més personal i de poder participar en tot el procés, des dels seus inicis, junt amb la família i un apassionat equip humà, tenint cura al màxim de tots els detalls, des de la vinya fins la presentació del vi, deixant constància de la seva devoció i la seva manera de fer. Avui al petit celler, Mas d'en Gil. Doncs nosaltres ens hem agafat aquesta Magnum de Comavella. Marta, estàvem aquí una mica acabant de decidir a veure si la guardàvem per Sant Joan o per... Has dit no, una mica abans, per Sant Jordi. Sí. Doncs vinga, ens guardem aquest litre i mig. Un litre i mig, exacte. Fantàstic. Està fet de la manera, suposem, artesanal, com feu els vins a la vostra bodega, Mas d'en Gil, amb aquesta paraula de biodinàmica. Bueno, és una paraula que sona a vegades una mica estranya, però és més normal del que sembla. Sí, fem una mica de classe avui, si et sembla, i una mica, tastem al final aquest vi que ens heu preparat, el que es diu com vosaltres, a més a més. Que porta el nom del nostre poble, Bellmunt, sí. Venim ara, deies, m'estaves explicant ara fa un momentet, que venim del tractament de la valeriana, sí, amb el fred. Exacte, venim una mica de fer el tractament de valeriana, que és el que fem quan acabem la fase de la poda, per cicatritzar el que serien les ferides de poda, i us heu d'imaginar que això és com una infusió com la que ens fem a casa, d'un poliomenta no? O una valeriana per anar a dormir, doncs el mateix. Llavors el que fem és primer fem un concentrat amb una olla de 50 litres, perquè clar, no és el mateix una tasseta per una persona que per unes quantes hectàrees, i després ho diluïm amb aigua. Llavors, depèn de la tisana, doncs ho hem de bullir més estona o hem de deixar reposar més estona. I com tu deies, ara acabem de fer el que és el de la valeriana, i després d'aquí molt pocs dies farem el de l'ortiga, que l'ortiga és una planta que a vegades la gent li té una mica de mania perquè quan la toques et pica, però és una planta que a nivell per les persones doncs és depurativa, va molt bé, i de cara a les vinyes el que ens ajuda és que quan comencen a fer la floració té un inici suau i evita que després tinguin carències de magnesi, que és un dels grans problemes a les vinyes. Sí, és a dir, que a l'hora de despertar-se, desperten lentament. Està bé. A la darrera conversa que vam tenir amb la Marta fa un parell d'anys gairebé, parlàvem de les llunes, influeix també el tema de la lluna, per exemple, en elaborar un bon magnum? El cas de les llunes, o sigui, ens acompanya, no?, durant tot el procés d'elaboració, tant en els tractaments de la vinya com en el moment de fer trasbalsos de barriques o en el moment d'embotellar. Depèn del tipus de vi que vulguem fer, si és un vi més per guarda, ho faràs amb un tipus de lluna, o si vols un vi que sigui més, doncs, per expressar-ho doncs, més joves, el pots embotellar amb un altre tipus de fase llunar. Nosaltres hem de dir que els estudis de la tele ens acompanya cada any al vostre calendari de les llunes. Ah, sí. Tenim allà... I us fa companyia? I és allò, a veure quina lluna tenim avui al vespre. Doncs, o fins i tot a vegades veus que hi ha lluna plena i ens veniu al cap. Doncs moltes gràcies. És un bon màrqueting i a més és una cosa útil. Per nosaltres també és una manera de que la gent es sensibilitzi que un vi, quan el proves, a part de ser un vi, hi ha una persona, i una persona és un animal, pertany a la natura, i hi ha molts més factors que influencien en aquesta impressió que treus quan et proves un vi. Llavors, val més que proveu tres vegades un vi abans de dir m'agrada o no m'agrada. No m'agrada, sí. Està molt bé. Anem a parlar de localitzacions. Sí. I de la localització que dona nom una mica, ja no només al vostre vi, sinó alguns vins que es diuen com el vostre, no?, en aquest cas. Sí. A dins del que és el Priorat s'ha regularitzat el que és el tema dels vins de vila o els vins de poble. Oficialment ens diem vi de la vila de Bellmunt, no? Són vins que provenen d'un dels pobles del Priorat i que el que significa és que les vinyes que estan a dins d'aquest vi estan dins del terme municipal de Bellmunt del Priorat. Això significa que si, per exemple, tu tinguessis unes vinyes allà i volguessis fer un Bellmunt, podries treure un vi al mercat que es digués Bellmunt, elaborat per el senyor Castanyo. Sí, no? Sí, sí, sí. Doncs això.
I això és una manera de que la gent pot conèixer un territori, la tipicitat d'una zona vinícola, a través de les diferències dels diferents racons del territori. Això a França ja existeix, és el que s'anomenen els villages, a Itàlia també, i és una manera de fer més comprensible, no?, les diferències entre els diferents vins d'una zona. Si posem una marca al nom del vi, doncs també pot ser interessant, però és una manera de també facilitar la comprensió i sobretot la comprensió geogràfica d'una zona. No? I més feina per la persona, en aquest cas els del petit celler, que han de tenir diverses referències amb el mateix nom. No? Però llavors és interessant. O s'han de decantar per una. No, la diversitat és lo interessant, és interessant. No? El tastem, si et sembla, Marta? Vinga, va, a veure com està avui el Bellmunt. Estem fent aquí una classe de biodinàmica, filosofia i una mica de tot. Com la vida mesma, no? És un vi negre, no? Comencem sí. Per aquí. Sí, el Bellmunt és el nostre últim vi, és el vi, diguem, és l'últim vi que hem tret al mercat dins de la gamma dels negres, no? Després del Coma Vella al Clos Fontà, i vindria a ser com el fill petit de la família. Sí, són vinyes joves que tenen aproximadament uns 12-13 anys, ara ja, i que veiem que expressen més la part de fruita i no tant potser la part de aquesta de longitud, de la part aquesta de boca o de terroir, no? Llavors, són vins que ens expressen la part de les garnatxes joves, sent accessibles, però tenint el seu caràcter i sent molt elegants. Llavors, a vegades la gent al Priorat els hi fa por perquè es pensen que són vins que seran molt feixucs o més aspres, i jo els convidaria que provessin un Bellmunt, que és un vi principalment de garnatxa i molt, molt simpàtic. És simpàtic? Sí. Què vols dir, simpàtic? Provem-lo. És un vi que amb perfum, té un perfum sutil, ens obre una mica la gana, que això sempre és bo. Un bon vi és aquell que ens invita a provar-lo, no? Jo he anat per feina, per això, si us adoneu. I en boca, si t'hi fixes, una mica la part que més se'ns mostra present és la part principal o inicial del paladar. Més que tenir un recorregut, té un recorregut complet, però la part on també es queda és cap al principi. I això vol dir que al final del paladar ens queda força fresc i lliure, no? Molt bé. Gràcies, el petitó de la família. Gràcies per haver-nos vingut a veure. Gràcies. Estàvem, a vosaltres. T'hauria d'haver vist la gent abans de fer l'entrevista, aquí parlant en alemany tots dos. Una miqueta. Seguim. No. Agafem el Magnum i marxem. Fins al proper programa, eh? Que vagi bé. I bon Sant Jordi.